Soc Jaume Gomà i vinc per entrar en matèria. L'e-commerce en els pròxims 5 anys tindrà una evolució molt forta. Portem ja molts anys veient com ha anat creixent, tant en el que és el B2C com també en el B2B, que està experimentant un canvi molt fort i, de fet, una de les grans tendències és tota la digitalització de l'e-commerce B2B, que s'espera que ja el 2025 superi el 80% dels usuaris que consumeixen a través de B2B ho facin a través de dispositius mòbils. Ja no només digital, sinó que migri tot cap a l'àrea mòbil. I, per tant, veiem una cada cop més experiència mòbil en B2C, B2B, veiem un ús cada cop més intensiu de la intel·ligència artificial tant pel que fa a lo que és la relació amb el client, a nivell de gestió, de lo que és l'atenció al propi client, també en tot el que són eines per facilitar l'adaptació del producte i l'experiència al tipus de, per exemple, temporada que podem estar, que les fotografies d'unes sabates o d'un bolso en un moment en què és època estival o és època hivernal siguin totalment diferents i que això sigui un automatisme que es pugui generar. Per tant, veiem creixement, veiem que aquest creixement cada cop serà més cap a la mobilitat des dels dispositius mòbils. Veiem també un impacte amb intel·ligència artificial en el que és la gestió de l'e-commerce i l'experiència d'usuari i també un moviment molt fort cap a lo que és l'eficiència, cap al creixement rentable, buscant eficiència en les operacions. Els principals errors són no entendre el canal o no deixar-se acompanyar per gent que realment el pugui entendre. És molt important no intentar replicar el que és la pròpia experiència que tenim en el món off directe i literalment en el món on. És molt important entendre que al final el que es busca és velocitat de resposta de les pàgines, fluxes simples, intentar evitar fricció i evitar incertesa en el que és la navegació. En aquest nivell hem vist molts exemples d'intentar traslladar l'experiència, en el cas que he viscut jo molt a prop del que és el món del supermercat, intentar traslladar els lineals físics amb una navegació 3D en el món on. No funciona, és molt complexa, pot ser visualment molt atractiu, però no és usable. Llavors, buscar aquesta usabilitat, buscar la velocitat, buscar la simplicitat, evitar fricció i incertesa és molt important. I després, no sobreinvertir en tecnologia, sinó invertir realment en processos eficients i en donar un servei absolutament superior. Les estadístiques deixen molt clar que cada cop es venen menys ordenadors i en canvi s'està desplaçant la compra cap al que és el dispositiu mòbil. Això per un costat. Per l'altre, per el que són les estadístiques, també veiem que ens passem tots tot el dia enganxats al dispositiu mòbil, fins i tot caminant pel carrer. Per tant, el tenir el dispositiu mòbil a la butxaca o a la mà et permet tenir la botiga a la butxaca o a la mà. Per tant, això és molt més directe, molt més potent a nivell d'interacció amb l'usuari. Si això ho combinem amb la possibilitat de fer el que fem nosaltres, que ens dediquem a fer apps per comerç electrònic, doncs ens permet tenir un canal de comunicació que té un petit real estate comprat a dintre del que és el dispositiu mòbil, que és l'app, que permet estar en el desktop del que és el dispositiu mòbil i que ens permet comunicar d'una forma superpotent, si ho fem bé, a més de forma rellevant, amb uns impactes tant en atracció d'audiència que potser en aquell moment no estava encara pensant en tornar a visitar la nostra botiga, com a nivell de rellevància, de poder-li oferir contingut que realment li aporta un valor i que fa que ens converteixi millor, que faci un tiquet superior i que tingui una freqüència de relació amb nosaltres molt més alta. I per tant el que veiem és que, per més que anirà en decrement de l'ordenador, del que és la navegació desktop, cap al mobile, veiem que, a més, el mobile està generant un espai de fidelització del client molt superior gràcies a les apps. De fet, tenim constància amb dades de clients nostres que el que és l'e-commerce a nivell global ja està amb unes tasses de penetració en mòbil, o sigui, audiència que ens entra a través del mòbil, que supera el 80% en la majoria de casos. Tant el social proof com el que en diem shoppable videos, que són vídeos generats pels usuaris o generats per les marques en els que es mostra producte, que al final és una manera de recomanació, o les pròpies ressenyes, al final el que ens donen és seguretat del que el que anem a comprar està validat per un altre. I per tant això, en un món en què cada cop hi ha més oferta, hi ha més competència, hi ha més soroll,
tenir aquesta validació ajuda a convèncer millor el client, a que hi hagi una major conversió. Però al final el comerç electrònic és una suma de petits detalls i aquest és un més. La diferència la marcarà la integració de diferents eines que sumades ens donguin el que entenem com a Connected Commerce, que és un approach que estem començant a treballar de forma molt forta i que el que busca és connectar amb diferents tecnologies, donar una experiència global al client que li permeti interactuar amb la marca d'una forma molt més potent i que la marca tingui una gestió del client també molt més sòlida. De què estem parlant? Estem parlant des del propi CMS, amb el que utilitzem per construir l'e-commerce, el canal de venda a través del mòbil amb l'app, plataformes de lo que seria gestió de la fidelització, el loyalty, plataformes de generació de contingut per part de l'usuari o de la marca en format vídeo que estigui integrat en aquests canals i realitat augmentada i intel·ligència artificial. Tot això connectat, posat junt amb una mateixa equació, permet, per un costat, millor experiència, millor comprensió de què espera i com gestionar el client i, evidentment, una relació que es tradueix en una conversió molt superior. En entorns saturats i molt competitius, que al final és el que estem veient a dir avui, el que marca la diferència és treballar molt bé el producte, explicar molt bé el producte amb fotografies, amb descripcions, amb ressenyes d'usuaris que hagin comprat aquell producte i que hagin tingut una experiència satisfactòria, millorant molt l'experiència de navegació, de consum de la pàgina i, sobretot, un servei d'atenció preventa i postventa client que absolutament sigui diferencial, no? I que marqui una relació amb el client que impliqui el voler tornar a comprar en aquella botiga o el poder fins i tot començar a comprar i després poder tornar a comprar.